Bonachón és un barbarisme, és a dir, una paraula manllevada d'una altra llengua que fem servir com si fos catalana, però no ho és. Aquí van 6 alternatives vàlides en català. Tros de pa. Ets un tros de pa. Bonjan. En Miquel és un bonjan. Bonàs. És un bonàs, tot s'ho pren bé. Bonastre. De tan bo que és un bonastre. Bona pasta. La Clara és de molt bona pasta. Bona persona. És molt bona persona. Alguns d'aquests mots es feien servir més anys enrere i avui en dia perden pistonada, degut a la pressió del castellà i a l'abús d'alguns mots. Soc el Marcel Balaguer de Gavà. I tu, coneixes paraules i expressions en català que són a la corda fluixa?